La Generalitat de Catalunya reforçarà les connexions amb autobús de dos dels equipaments que mouen més gent, com són l'estació de l'AVE Camp de Tarragona i l'aeroport de Reus. Així ho ha avançat el diari Més. La proposta inclou més freqüències des dels principals nuclis de població del territori amb l'objectiu que els autobusos vagin coordinats amb els horaris dels trens i l'arribada dels avions. Es preveu que al llarg d'aquest any es donin 58 nous serveis al dia per sentit de la marxa. En el cas de Tarragona i Reus s'estrenaran un total de 17 serveis sentit i dia en cada cas, fet que permetrà reduir el temps de viatge, ja que, per exemple, el de Reus amb l'estació actualment és de 40 minuts. D'altra banda, també creant dues línies d'enllaç amb la Costa Daurada que circularan entre els mesos de juny i setembre. L'objectiu serà unir l'estació del Camp amb els principals nuclis turístics de la zona. La línia projectada serà la de Cambrils, Vilafortuny, Estació del Camp i la de Pineda, Salou, PortAventura, Vilaseca i Estació del Camp. Tot i que des de la Generalitat han fixat aquestes ampliacions en el 2018, no han concretat un calendari d'execució. Tot plegat es coneix quan només fa una setmana que els alcaldes de Reus i Tarragona, Carles Pellicer i Josep Fèlix Ballesteros, van signar un acord bilateral en matèria ferroviària que recollia també aquest punt.